soc la Clàudia, tinc 23 anys i visc a París des del mes de setembre. I aquí estudio el que és el programa Erasmus i també faig uns programes pel bloc Europa del Canal 33. I ara baixarem cap a la riba del riu Sena, aquí hi ha la Notre Dame, i baixarem per aquesta riba que quan fa bon temps s'omple de gent, de grups d'amics, amb guitarres, begudes, menjar per fer un pícnic. No té res a veure amb l'hivern. I res, que com que m'agrada molt viure aquí a París, ara a l'estiu allargaré la meva estada aquí i faré el que s'anomena Erasmus Pràctiques. És un programa que no és tan conegut potser com l'Erasmus d'estudis i que val molt la pena que l'anoteu, perquè és una oportunitat per treballar en una empresa a l'estranger i amb ajut de la Unió Europea. És molt fàcil d'accedir-hi a través de la universitat, hi ha burocràcia com sempre, i en el meu cas, jo com que soc d'estudis de dret i periodisme, m'he buscat una agència de notícies, de fet és espanyola, és EFE, i vaig a la delegació d'aquí a París per ser, en certa forma, amb l'equip de corresponsals de la delegació. I en aquest cas em requerien tant francès com anglès, llavors és important tenir garantit sempre els certificats d'idiomes perquè de com no et trobis amb la sorpresa i que no puguis accedir a aquesta oportunitat i et pot tallar les ales també. Llavors és important que en tot cas sigui el contrari, que sigui la clau que t'obri la porta i en el camí que tu vols seguir i que t'ajudi a arribar on vols arribar. I és molt important, almenys a mi, em funciona molt pensar exactament què vull, què m'interessa, què no m'interessa i fixar-me objectius. Hi arribarem o no hi arribarem, però mentrestant hi ha com un sentit en treballar perseguint alguna cosa, no? I per tant els idiomes formen part del tràmit per aconseguir els objectius. I benvinguts a casa meva. El necessari per viure és petit, té 16 metres quadrats o menys, però té aquest petit, aquest petit racó de cuina per estudiar, per menjar i el llit aquí dalt. Bé, i tot i el que heu vist que és molt petit, és el que més s'estila aquí a París, cada metre quadrat costa una fortuna i aquí la gent està molt acostumada a viure en poc espai i compartir-lo i viure en comunitat i sentir els sorolls dels veïns i bé, que quan estàs a una gran ciutat doncs ja estàs mentalitzat a viure en poc espai. Jo no em puc queixar perquè entra molta llum natural d'aquest magnífic jardí que com veieu doncs fins i tot em permet moltes vegades si fa bon temps llegir aquí fora i treballar i a més també s'estila molt els estudis individuals com el meu i no tant grans cases compartides, que això passa a molts altres llocs d'Europa. En el cas de París és viure tot sol, tot i així jo no em puc queixar gens perquè tinc la sensació de viure amb el meu veí, que és en Taha, és de Marrakeix i tinc la sensació com d'estar superinternacional i a més des d'un sector de treball completament diferent al meu perquè és arquitecte i de manera que això m'enriqueix molt les converses amb ell i tal. I ara estic aquí a les piràmides del Louvre perquè necessito gravar una cosa per un reportatge, si veieu aquí que porto el micròfon ja preparat, que està connectat a la càmera i aquí hi ha enganyat un amic de la universitat perquè m'ajudi, és en Mario. Hola, amigo d'Espanya. És de Milán, ho dic bé, no? Milán. I el que veureu és si feu amics italians, que estan a per tot arreu i és molt fàcil fer amics italians, és ambient mediterrani, per tant, bé. El que passa que hi ha un problema amb el seu anglès i potser que us el facin empitjorar. I és que ells no diuen I'm hungry o horse, ells són mandrosos, no poden dir la llavors diuen I'm hungry. I no és que estiguin enfadats, és que volen una pizza perquè tenen gana. Llavors heu de vigilar amb això. Ok? I'm hungry. I wanna beat you.